Estem en el nou espai hospitalari de l'Hospital Germans Trias i Pujol, aquí a Badalona, per tenir un espai per resposta a Covid diferent del que hem hagut d'utilitzar aquests mesos. Posem a disposició en la zona del Barcelonès Nord i Maresme, en aquest àmbit, diguem-ne, geogràfic gran, en el qual el Germans Trias té una responsabilitat molt important sobre un conjunt de centres per donar, diguem-ne, aquesta força que ens caldrà encara per fer front a l'epidèmia en les properes setmanes i mesos. El que pretén aquestes 3 plantes del nou hospital és acollir els pacients Covid que tenim ara a les plantes que s'havien habilitat durant la pandèmia i que hem anat utilitzant fins ara per als pacients crítics. Llavors, aquests pacients, d'aquí a final de mes, passaran a ocupar tots aquests nous espais. Llavors hi ha la unitat de Covid, que és central, i aquest passadís on estem connecta amb tot el que és el control d'infermeria. I podem veure les visions que tenen sobre la sala de malalts, tant en un costat com en un altre. D'entrada tindrem tots els intensivistes i les infermeres i la resta de professions, i el número de professionals dependrà del número de llits que haguem de tenir oberts, però en principi seran diversos centenars de persones en el moment en què això estigui obert al complet. Aquest és un moment que ens torna a pujar l'adrenalina, perquè en un temps rècord, és iniciar una obra i pots veure que aquells espais que has dissenyat per millorar l'atenció els podràs gaudir, i això per als pacients també hi ha una millora de la qualitat i podrem millorar la seguretat de l'assistència també. És el que necessitàvem, diguem-ne, hem anat definint el que vosaltres heu semblat que es necessitava, no? Ha tingut una gran col·laboració entre tots, jo crec que ha sigut un exemple de com ens hem pogut entendre. Ha estat un any fent coses a una velocitat tremenda, teníem molt clar els circuits que volíem, com que havíem de construir ells i nosaltres donar-los idees, això ens ha facilitat molt. Doncs esperem que algun dia aquesta pandèmia acabarà, no? I per tant podrem disposar de 2 plantes que aquest edifici té d'UCI destinat a malalts Covid, que les podrem reconvertir. La nostra idea fonamental és cobrir les necessitats que l'hospital té en quant a hospitalització, hospital de dia, polivalent, i després una altra gran part ens agradaria que pogués ser per malalts semicrítics. Aquest edifici representa un punt i seguit cap a un projecte ambiciós d'ampliació i de renovació dels Germans Trias. Anem de cara a futur amb èxit per a aquest hospital i per la seva regió.